Bé, molt bona tarda a tothom. Primer que res, agrair-vos a tothom que estigueu aquí, apoyant tot això. Bé, m'agradaria que tothom s'apropés, que ningú es quedi massa enrere i tal. M'agradaria que deixéssiu tot aquest espai per la gent amb mobilitat reduïda, perquè tinguin una millor vista tot i tal. I bueno, per ara anirem esperant una miqueta més perquè arribi la gent i res, recordar-vos això, respecte i... Visca, visca, visca! La lluita feminista! Visca, visca, visca! La lluita feminista! Visca, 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 la lluita feminista. Visca, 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 la lluita feminista. Bé, si hi ha gent amb mobilitat reduïda, sisplau, que deixeu que puguin arribar bé. No sé si... Sí, hi haurà més moviment per allà enrere. Una cosa que m'agradaria afegir és que tothom que hagi comprat el mocador feminista, agrair això, aquesta col·laboració, és una cosa simbòlica que ajuda a totes aquestes plataformes i, bueno, agrair-vos-ho d'acord. A continuació, m'agradaria parlar-vos de Tornavís Teatre, que són... Bueno, és un grup que aquest any té un aniversari, és el seu 10è aniversari, i a motiu d'això han estat fent durant l'any 10 accions diferents col·laborant amb entitats socials de la ciutat i tal. I, bueno, avui han decidit portar-nos una actuació de teatre molt bonica que es diu Generacions. Tracta sobre les dones, que, bueno, sabem que hi ha diferències entre generacions i tal, i relata una mica com ho han viscut tot això de, bueno, totes sabem de què parlem, oi que sí? Bueno, dir-vos que aquesta obra de teatre és una combinació de música, pintura, i en defecte el seu teatre. Les companyes que ho faran seran la... disculpeu. La Miriam i Georgina, que estaran tocant els violins, la Cristina Pares, l'Emma Rodríguez de Pozo, que s'encarreguen de la pintura, Raquel Rodríguez, Júlia Miralles, seran les nostres ballarines de la companyia Imperfecta Dansa. Un molt fort aplaudiment i gaudiu de l'actuació.
guardo els botons. Guardo els retalls de roba que sobren, el fil de les agulles que sobra. Guardo els cordons de les caixes i guardo les caixes. Guardo les camises velles per fer-ne draps, perquè van molt bé per la pols. Guardo els pantalons vells per fer-ne draps, perquè fan molt bé per pintar, pels vidres. Guardo els draps. Guardo els cordons de les sabates velles per lligar-ne coses. Guardo les bosses de plàstic, guardo les ampolles, guardo les cordes d'estendre la roba i guardo els abrics perquè les modes sempre tornen. També guardo les gomes elàstiques i guardo les capses de bombons si són maques. Guardo els cotxets per si a algú li fan falta. Guardo els ganivets sense mànec per remoure la terra dels testos. I guardo els testos que s'han quedat sense plantes. Guardo els cotxets i també guardo maletes per guardar-hi coses. No s'ha de ser avar. Això és una altra cosa. Aquell qui guarda té coses per després donar-ne. Quan tens coses, t'oblides d'on vens. I no pots oblidar d'on venen els teus avis, els teus besavis, els teus pares. Les coses no venen del no-res. Guardo coses perquè en gaudeixin els meus fills i els meus nets. No hi ha satisfacció més gran que poder deixar alguna cosa després de tot el que han passat, que sigui més fàcil per ells. No demano res més, que sigui més fàcil per ells. D'un gris lluminós, ara que el dia s'allarga. I ser feliç, com a Picur, amb el poc que vull al meu abast. I en no tenir por ja res del més enllà. En no tenir por de la vida, ni de la mort. Montserrat Abelló. Doncs això, que abans m'ha trucat ma mare i res, com sempre, preguntava per les nenes, que si la petita ja està millor del constipat, que com els hi van les notes, que la seva veïna, aquella de dalt, que sempre li porta coses de l'hort, que havia baixat carxofes i que si em vull que me'n guarda, que les passi a buscar. Sí, com sempre. Clar, llavors m'ha dit que a veure, oi nena, Lucía, què fas el 12 de març? Que ton pare té cardiòleg i clar, algú ens hauria d'acompanyar. Sí, una altra vegada.
Amb un germà? No, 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 no sigui que el molestin a ell. A veure si s'haurà d'agafar 2 hores a la feina per anar a portar els seus pares al metge. Millor li diem a la Lucía, que com que ja ho fa sempre, doncs no li vindrà d'un dia. Sí, un dia i un altre i un altre. Ja, ja ho sé, però és que som uns pares i els he de cuidar. I a més, què he de fer? Dir-li a mon germà? Ja saps que la mínima cosa que li dius s'ho pren molt a pit i ens acabem enfadant. I és que pitjor, prefereixo agafar-me jo un parell d'hores de la feina i ja està. Ja, sí, però no t'ho perdis, que no s'acaba aquí la història. No, no, no s'acaba aquí. Perquè llavors m'ha dit, el que es veu que la filla d'una cosina seva, no sé què, que està embarassada. I ha aprofitat això per treure el tema que més necessita parlar ara ma mare. Ai, Lucía, ja t'ho has pensat bé, això de l'Agustí? Segura, mira. Ton pare i jo, quan érem joves, també discutíem, però aquestes coses ja ho tenen els matrimonis. I no passa res, ja s'acaba passant, tots els matrimonis ho tenen. A més, pensen les nenes, quin disgust, no, això del divorci. Vols dir que a l'escola no els aniria millor si tinguessin uns pares dels... Bé, ja m'entens, uns pares com els altres. Mira, jo de veritat que som uns pares i me'ls estimo moltíssim, moltíssim, i no puc dir per res que hagin estat uns mals pares. Però amb això de la separació de l'Agustí no m'estan ajudant gens. No entenen que jo vull refer la meva vida i que vull tenir altres relacions. No, no ho accepten. I el que més ràbia em fa és que no només no ho accepten mons pares, que són grans. És que hi ha tanta gent del meu entorn que no ho accepta. Sí. Sí, sí, és que fins i tot a vegades em fan dubtar. Estic cansada. Però, no sé, jo tinc ganes de fer coses per mi, coses a banda de cuidar les nenes. I això no em fa ser una mala mare i estimar-les menys, no? Ja. Gràcies, sort que tu m'entens. Sí, merci. Ens veiem demà. Moltes gràcies, eh? Adéu. Multiplicant-me el cos i fent amples les cuixes. Penso en la cinta mètrica i els resultats que deien. Mirin, la seva filla perd la menstruació i les ganes, ara que tot just començava a fer-se una doneta. L'haurem de vigilar. Que vagin a la farmàcia i compri pastilles per menjar, pastilles per dormir, per llevar-se al matí i un xarop per sagnar. No es preocupin, esperem que li passi el que li passa. No cal ni que s'expliqui. Ja venia explicada abans d'obrir la boca i dir el que diuen totes. No és gens original. Si dic els anys que no he viscut, penso en els dies que em venia gran el cos. I és ara quan pregunto, aquella malaltia era una rebel·lió? Mireia Calafell. És a les 12 quan arribo al metro a la meva parada. Surto a pas viu al costat d'una andana i enfilo a pas viu cap a la sortida. Estic cansada i tinc ganes d'arribar a casa.
És llavors quan el veig, un home, corpulent, amb jaqueta fosca i braga al coll. De moment activo una alerta, però no m'espero gaire. Penso que potser agafaré el camí de l'esquerra. És més llarg, però està més ben il·luminat i segurament encara queda algun bar a punt de tancar. Entro al metro corrents perquè cau xàfec. Un cop al vagó em desvesteixo de jersei i jaqueta. Pocs minuts després arribo a la meva estació. Quasi a punt de pujar l'últim tram d'escala, aprofito per obrir el paraigües. L'aigua repica contra l'asfalt. Un cop a la plaça, dubto un moment. No veig l'home d'abans. Potser ha sortit per l'altra banda. Crec que agafaré potser millor el camí de la dreta. És més ràpid i ara ja estic una mica més tranquil·la. Surto mitja andana. Davant meu, una noia ja ben vestida i protegida de la pluja enfila el mateix camí que jo. La distància que ens separa deu ser d'uns 10 metres. Ho maleeixo. No és ni massa prop com per avançar-la, ni massa lluny com perquè no noti la meva presència. Són les 12 de la nit passades i vaig una mica xop. Uns segons només i noto una presència a prop, a l'altra vorera. És l'home d'abans, amb la jaqueta, la caputxa i la braga al coll. M'inquieto. Ell va molt més ràpid que jo. Afluixo el pas uns segons i al cap de poc el veig desaparèixer carrer amunt. Respiro. No tinc pas sort. Tomba pel mateix camí que jo i puja per la mateixa vorera que hauria d'agafar jo. Aquesta situació em comença a posar nerviós. Té tots els ingredients com perquè la noia tingui por. Segur que m'ha vist, ni que sigui de reull, i pot sospitar de mi. Per què? Doncs perquè sóc un home. I per molt que jo tingui clar que no li faré res, ella no ho sap. I, clar, em veu com el que sóc socialment, un home. Jo enfilo pas viu cap a casa meva, però no perdo de vista el carrer de davant. És com l'estat d'alerta dels gats, que no arriba a ser ben bé una atenció, però es preparen per una acció imprevista. Aprofito que sortim en una plaça per distanciar-me lateralment d'ella. Creuo l'altre carrer i començo a córrer. Així m'asseguro que em veu marxar. Ara ja no cal córrer tant. La meva preocupació ara és no mullar-me. Arribo a casa, m'aturo el portal mentre em trec la jaqueta. De cop, en comptes de sentir com la porta es tanca, i sento unes claus que hi dringuen i algú que hi entra. Inesperadament per mi. Fins i tot, faig un petit bot d'ensurt. Just abans d'arribar a casa, veig que entra un veí. M'apressuro a aturar la porta, amb la mà que tinc lliure, i les claus que duc aferrades al palmell de la mà xoquen contra el mànec metàl·lic. El veí fa un bot, i llavors es gira. I me n'adono. És ell, el meu veí, l'home de l'andana, amb la jaqueta, amb el buf i la caputxa. Molt més que això. És un conegut de barri, una persona amb qui fins i tot he compartit projectes veïnals. Un home que conec poc, però que aprecio. És ella, la noia, una veïna meva. L'alleujament i la sorpresa són mútues. Ell, suposo perquè no s'esperava que ningú arribés darrere seu i es trobés algú darrere seu a la porta. Jo sento alguna cosa propera a la gratitud i a la vergonya, però per què i de què? Eres tu. T'he vist a la sortida del metro, però no t'he reconegut. I he corregut per no espantar-te, però clar, no pretenia fer-te res, evidentment, però com ho havies de saber? Ja ho sé. Gràcies. És que no sé per què em poso tan nerviós en aquestes situacions. M'he endut un ensurt de por quan has entrat. Sí. Jo també, quan has començat a córrer cap endavant al carrer, la veritat és que m'has fet un bon ensurt. Però moltes gràcies per deixar-me aquest espai. Moltes gràcies. M'agraeix que li hagi marcat distància. Distància de seguretat. La que les dones, malauradament, han de veure's obligades a prendre quan es creuen homes desconeguts pel carrer. I això ho hem d'afrontar nosaltres, els homes, i actuar com toca. Hem de prendre consciència de què vol dir ser socialment home i actuar en conseqüència. Quan arribo a casa, em ve el regust amarg de la ràbia. La ràbia que em fa tenir por.
que me'n fa, malgrat tot, malgrat la conscienciació, malgrat la resiliència, malgrat la consciència feminista, la ràbia que em fa no sentir-me empoderada i que els carrers no siguin nostres. Que em farà ràbia confondre persones que aprecio amb agressors potencials i encara que ells m'enviïn un mail l'endemà com el meu veí i em digui m'ha sortit d'escriure això. Perquè el que ha passat no els ha deixat indiferents. No han fet els ulls grossos davant la responsabilitat que implica també ser home en una societat patriarcal que normalitza la violència contra les dones. I em farà ràbia que em sàpiga greu, que em costi tant rescatar el feminisme quan el que tinc és por i desànim. Perquè no hi ha espai de seguretat possible quan estàs sola i enfiles el camí de casa. Ni eslògans al balcó. Camino despistada, buscant identitats. Aquell abric que em digui qui sóc i cap a on vaig. Però el fet és que no sóc, ni sé, ni faig, ni escric, ni dic, ni vaig, ni puc. Ni vull cap dignitat que no sigui la meva, que no parli de mi per a salvar-me sempre, que em sobren els desitjos i em dol la veritat. Mireia Calafell. Tres dones, una mateixa lluita. Protesta, protesta. Som mans fredes vora el foc. La veu de la revolta. La veu.
protesta. Som mans fredes vora el foc. Som la veu de la revolta, netes de la por i el dol. A continuació, Anna Samuel d'Hora Violeta, l'Alba Torres de Cau de Llunes i Pilar Múrcia de l'Eure de l'Eure Lila de Vilaseca engegiran el seu manifest per al 8M de Camp de Tarragona. Un fort aplaudiment. Ens trobem un cop més el 8 de març perquè de motius no ens fan falta. Sortim al carrer, juntes, fortes i combatives, per lluitar contra el sistema patriarcal i capitalista que ens vol esclaves i submises. Les imposicions, violències i desigualtats que patim per ser dones les vivim cada dia. Per això la vaga d'avui ha servit per visibilitzar totes aquelles tasques que realitzem les dones, també els diumenges, sobretot en els sectors més precaritzats. No permetrem cap pas enrere en matèria d'igualtat, equitat i drets. Al contrari, seguirem lluitant per aconseguir un món més just, construint juntes l'alternativa feminista, que es basi en tres pilars fonamentals. Un canvi socioeconòmic que posi la vida al centre, una aposta real per la llibertat dels cossos i dels pobles i una lluita activa contra la violència patriarcal i capitalista. Volem una economia centrada en el benestar col·lectiu, que redueixi les jornades laborals i garanteixi uns sous i unes pensions dignes. Volem un sistema que ens permeti cuidar i ser cuidades, sense imposicions de gènere ni dobles jornades. Exigim uns serveis públics de qualitat i gratuïts i que reverteixin les privatitzacions i les retallades. Reclamem un habitatge digne i adaptat a les necessitats de cada persona, sense que això hagi de suposar un luxe. L'habitatge ha de ser un dret bàsic i no una mercaderia. No ens conformem amb reformes que ens donin paritat a les feines més prestigiades socialment, amb petits canvis que millorin amb engrunes només la vida d'unes quantes. Ja n'hi ha prou de tenir les feines més precàries, les més mal pagades i les en pitjors condicions. Cuidar no pot penalitzar les nostres carreres laborals. Volem que les feines s'adaptin a les cures i no a l'inrevés. Però tot això és incompatible dins el marc del sistema capitalista, que roba i explota sense límits els recursos naturals i les nostres vides en benefici d'uns pocs.
Com hem vist aquests últims dies, vivim sobre un polvorí que pot esclatar en qualsevol moment. Patim malalties i morts prematures a causa de l'activitat d'aquesta indústria. I el nostre entorn natural en pateixen les conseqüències en un context d'emergència climàtica. És per això que les feministes volem que la por canviï de bàndol. Volem que les nostres vides siguin més importants que l'enriquiment d'uns pocs. Creiem necessari construir alternatives a aquest model depredador de la indústria petroquímica i caminar cap a un sistema productiu i reproductiu que reparteixi la riquesa i es posi en benefici del bé comú. Busquem, financem i construïm entre totes una economia que prioritzi les iniciatives locals, que respectin la vida i l'entorn. No abandonem els entorns rurals, revaloritzem l'activitat agrícola del Camp de Tarragona. Caminem cap a una transició ecològica i produïm energies netes en llocs de treball dignes i segurs. Diguem prou a convertir-nos en l'abocador de Catalunya i mentrestant organitzem-nos, denunciem juntes aquesta màfia. I deixem-los clar que no cedirem ni un pas de terra, ni una gota d'aigua, ni un bocí de cel, ni una vida més. Ens volem vives i amb vides dignes. Per això necessitem posar la vida al centre en lloc del capitalisme, que ens mata, que ens precaritza i que alimenta la feminització de la pobresa. El que volem és destruir el patriarcat i el capitalisme d'arrel, perquè allò polític sempre és personal. L'alternativa feminista que estem construint aposta per la llibertat dels cossos i dels pobles. Volem decidir sobre el propi cos, sigui quin sigui aquest cos, gaudir de la nostra sexualitat, poder escollir ser mare o no ser-ho, i de quina manera. Tenir accés a un avortament lliure i gratuït, si així ho decidim. Prohibir els ventres de lloguer i no permetre la mercantilització dels nostres cossos. Volem abolir el gènere i la cisheteronorma imposada. Volem dir no al tim parental, deixar de ser educades en estereotips i rols de gènere, que només fan que condicionar la manera com entenem la nostra sexualitat i a quins llocs de treball volem i podem aspirar. Per una educació que no ens faci precàries i en contra de la presència del capital privat a les aules. Aturem la divisió sexual del treball i la feminització de la pobresa. Volem ser-hi presents als plans docents. Prou invisibilització. Lluitem juntes per una educació pública, popular, laica, en català, feminista i de qualitat. El patriarcat no entén de fronteres. Veiem com segueixen existint casos de mutilació femenina o matrimonis forçats arreu del món. Cap cultura hauria d'estar per damunt de les llibertats i dels drets socials. Volem que totes les dones siguin lliures. Per això creiem que cap persona és il·legal. Volem tancar els CIEs, derogar la llei d'estrangeria i esborrar les fronteres d'aquesta Europa criminal. Volem ser dones lliures en una terra lliure. Per això defensem l'autodeterminació de tots els pobles. Per tot això, la lluita activa contra la violència patriarcal i el capitalisme ha de ser un punt ineludible de la nostra acció. Estem cansades de patir tota mena de violacions i violències, les visibles i les invisibles, contra els feminicidis i les agressions sexuals, deconstruïm la cultura de la por i de la violació. Eduquem i organitzem-nos per practicar l'autodefensa feminista. Ampliem la solidaritat feminista i antirepressiva a totes les companyes encausades, exiliades i empresonades arreu del territori. Entenem com l'únic feminisme possible aquell que lluita contra el patriarcat, el capitalisme, el racisme i el capacitisme, aquell que construeix una revolta feminista des de moltes parts del món. La sororitat és la nostra millor arma. Ens trobarem juntes, fortes i combatives. Revolucionem la plaça, la feina, la casa i el llit. Sempre anticapitalistes, visca la lluita feminista! Lluita feminista! Visca, visca, visca la lluita feminista! Visca, visca, visca la lluita feminista!
Visca, visca, visca la lluita feminista! Visca, visca, visca la lluita feminista! Visca, visca, visca la lluita feminista! I en les res? No marxeu, que ara ve més i millor. Per acabar, amb el tema de les actuacions, actuarà la xirigota femenina, que han estat actuant altres anys pel 8M, i l'actuació que ens portaran avui es diu Ahora que estamos tan a gustito. Un molt fort aplaudiment per elles i endavant. Totes aquelles que no hi són, per elles. Esperem que disfruteu i us demanem silenci. Gràcies. Tirantes super
fashion y una falda hecha con los cachos que hemos encontrado buscando por el naufragio, lere, lere. Esto es una cortina, esto es un mantel, esto es una bandera que yo quise romper. Esto por si acaso no entra el apretón, lo tenemos a mano, hay que pensar en todo. Nos quedamos en nuestra isla, lere, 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 lere. Nos quedamos en nuestra isla, lere, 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 lere. Nos quedamos en nuestra isla, ahora que estamos, ahora que estamos, ahora que estamos. San Agustino. Se fueron las ilusiones, yo
solo piso crucero. Pa' limpiar habitaciones donde quedaron los días que no doblaba la espalda y no tenía la mano abierta por la lejía. Es el mensaje que lanzo a mi gente en una botella. Espero que llegue y que mucho lo lea. Estamos hartas ya de tanto trabajar, que la vida es para amar, para sonreír, para disfrutar, para ser libres. Nosotras las isleñas no le tememos a nada, somos lo suficiente y esto sí que es una manada. Si viene un mal chirulo, pronto lo vamos a echar. No nos faltan razones, en calzoncillo directo al mar. Trabajamos a conciencia, tenemos matriarcado y ahora lo sabemos. Lo tenemos claro, que nuestro jardín florece de lujo y no hace falta ningún capullo. Ahora que este día es una isla desierta, haciendo lo que quiero sin tener que depilarme. Ahora que estoy divina, así a lo natural, sin complejos que me amarguen. Tengo ya dos mantas y una bufanda, 100% pelo de naufragado. Allí es nuestra isla. Allí en nuestra isla vive un orangután. Su discurso recuerda a lo que dice Santiago Abascal. Allí en nuestra isla viven muchos primates. Se gritan, se pelean, cual tertulianos en un debate. Qué tranquilas que estamos sin oír las noticias, sin poner la tele, ni leer diario. El racismo de tanto blanquearlo va a parecer el culo de Franco. Ahora que este día en una isla desierta, haciendo lo que quiero sin tener que depilarme. Ahora que estoy divina, así a lo natural, sin complejos que me amarguen. Tengo ya dos mantas y una bufanda, 100% pelo de náufraga. Venido desde nuestra isla, un año más para carnaval. El viaje ha sido entretenido, venga a remar. ¡Oh, qué ganga! Aprovechemos nuestra visita, porque allí no hay electricidad. Cargaremos el Satisfyer antes de volver a naufragar. Más. En la isla tengo de todo, tengo comida y buen humor con mi succionador. Tampoco necesito para vivir un loft acogedor, de esos que tienen el bidet en medio
veo del comedor. Oh, dubidú, a naufragar vete tú. Dubidubiduba, que ya verás que bien estás. Dubidubiduba, tú es por salud. Deja el estrés atrás. Dubidubiduba, que mi ciudad se viene a naufragar. Salimos del serrallo, está abarrotado de barcos y turistas haciendo fotos palistas. Subimos a la balsa, somos un huevo peña, pero no pasa nada, ya sabemos quién no entra. Se va a quedar en tierra el alcalde y sus colegas. Seremos independientes, pero a nuestra manera. El viaje en esta balsa va a ser un cachondeo. Esto parece el twister, yo parezco el tablero. Acelera un poco más, que me ha dado un calambre y veo borroso. Acelera para llegar, que tengo tres traseros apuntando al ojo. ¡Cuidado! Acelera, venga ya, antes de que esta gente se venga abajo. Acelera, que ya está, que yo ya veo la isla. ¿Dónde? Allí. ¿Dónde? Allá lo lejos. Ya estamos muy cerca, Marabú. La gente flipando, Marabú. Saltan de la balsa, Marabú. Tan emocionado. Al llegar a la arena, la gente está muy contenta, mucho más que cuando hicieron pacto el PSOE y Podemos. Mi gente tiene poder, mi gente tiene poder. Se sienten poderosa en esta isla sin ley ni rey. No tenemos euro, igual que aquí. Buscamos sustento, igual que aquí. Espera al enfermo, igual que aquí. No tenemos rey, adiós podéis. A pescar y tú a cocinar, tú abres todos los cocos, yo construyo el bar. Habrá que montar un chiringuito ya, esta gente tendrá que irse a almorzar. Pero yo te juro que no será ni la mitad de caro que la rabasa. No veas tú, no veas tú, no veas tú, qué hogar, qué hogar. El que se nos va a quedar sin tener que pagar al banco, Nina. Nina, tú échale la culpa. Vámonos. Oh.
Porque les da igual quien muera aquí o en Australia. Porque hay cantidad de dinero para mangar. Patadas, por ello esos ovarios son
crucero que allí la barca no hay quien la parque. Recorriendo la calle, se nos va a hacer de noche. No hay hueco para dejarla ni así llegando entre los coches. La zona azul de Tarraco es demasiado cara, no llevamos suelto para quitarnos al muerto. Quedamos puestos en medio de una rotonda y el reo se cree que es arte moderno. Ahora que estoy día en una isla desierta, haciendo lo que quiero sin tener que depilarme. Ahora que estoy divina, así a lo natural, sin complejos que me amarguen. Tengo ya dos mantas y una bufanda, 100% pelo de náufraga. ¡Salimos a bucear! ¡Bien! Salimos a bucear entre algas y corales. Los burros me saludan desde la roca sin asustarse. Hay peces de colores, por ahí va una langosta. En el fondo marino se ven bonitas hasta la babosa. Es una maravilla ver la naturaleza. Habrá que empezar a cuidar el planeta. O solo veremos pulpo y baboso cuando vayamos a la discoteca. Ahora que se perdía en una isla desierta, haciendo lo que quiero sin tener que depilarme. Ahora que estoy divina, así a lo natural, sin complejos que me amarguen. Tengo ya dos mantas y una bufanda, 100% pelo de náufraga. Gràcies per haver estat aquí, haver gaudit dels espectacles que us hem oferit i bueno, que totes juntes, fortes i combatives, derrocarem aquest sistema cisatero patriarcal que no vam demanar al Neissa i no ens agrada i farem tot el possible per enderrocar-lo. I bueno, visca la lluita feminista! Moltes gràcies a tothom. Thank you.